comencem amb Protecció Civil, que recorda que en situacions d'emergència com les d'ahir només han de desplaçar-se als seus llocs de feina els col·lectius essencials. La sotsdirectora del servei, Imma Soler, ho ha dit al Cafè d'Idees en referència a la mort d'una dona de 46 anys al districte de Sant Andreu, que segons els Mossos d'Esquadra podria considerar-se accident laboral. A tot això, encara hi ha 8 persones ingressades, una de les quals en estat crític i 3 en estat greu. Una emergència mèdica, per exemple, aquest desplaçament és un desplaçament necessari. Si tu tens una persona vulnerable que estigui sola, per exemple, i estigui en un moment de perill, doncs també. La resta són desplaçaments que poden ajornar-se. I aquests desplaçaments que es poden ajornar estan emparats, tant per la nostra recomanació com també per l'Estatut dels Treballadors. Si hi ha un risc alt en l'exterior i és una cosa que no tenim que fer amb una necessitat imperiosa, és millor deixar-ho per un altre moment i no posar-nos en risc.